Hem de ficar el Macken amb aquest tamany, el tenim alright. Que és un trip, això, tio. Aviam, com estàs posant? Yeah. Hòstia! Oh, yes! No, encara no ho pots veure com et tinc aquí. Ah, vale. Estic fent l'OBS rotllo noob, saps? En plan, que ningú vegi les cagades que faig. Ah, ok. Vale. No sé si està molt correcte, crec que una persona així professional i no sé què potser no m'ho aprova. Però lo tiro pa'lante. Macken, Teuma, estem els dos presents aquí. Benvinguts a l'Estem Oh, d'avui. yes! Puta mare, tio. Estarem reaccionant a lo que ens heu enviat. En pantalla veieu tot el que ens heu enviat. Tenim el McEnroe, li han enviat 2 temes. Comencem. Sentiu bé el volum i tal? Yeray, sisplau, dona'm feedback. Et faig administrador avui d'1, M'encanten els samples aquests, rotllo que em vaig desuïcidar en 3 minuts. Sí, totalment. Has marxat amb mi, no sé què fer. Penso en tot el cap, en fer. Arriba el juliol and I don't care. Hi ha una noia nova al meu carrer. Vaig pensar en parlar-te. No vull molestar-te. La penya va duríssima, tio. Xassaut el puto català, tio. No sé, en realitat, em dóna la sensació, no sé per què, que és algú una mica amateur, tio, però li trobo molt pocs... Vull dir, bàsicament a dir que se li podries provar si més reforços sonen millor, però no t'ho asseguro, saps? Perquè crec que el que volies... O sigui, la idea està molt ben executada, tio. Em mola molt Jo amb temes so ho escoltava bastant clean, tio. Sí, tio. L'efecte de la veu també mola. Amb el tema aquest que canta rotllo bohemo, delay o el que sigui, o segones o el que sigui, però uau, molt clean, com molt aconseguit, tio. I la distorsió de la veu està molt guapa, Està guai. Vinga, va, fotem-li amb Good Nice. Vinga, va, let's go. Sembla que la producció també és local. Good night, seguim xulejant. Good night, ara som el teu pa, yeah. Fumant carmelos per les nits amb el meu homie. Menjant un curi, fumant ganxa, jo estic bowling. M'agrades massa, em pego tu com si fos Covid. Tu ets la meva reina, mama, tens cara de Heidi. Pujo tard a la tarda amb els flops. Al Kik li falta força, no, Macken? Sí, o sigui, en tema mescla, jo aquest tema l'hagués treballat una mica més. I sí que és veritat que és el mateix que passa sempre, que la bateria, la gent com que té por de que soni forta, saps? Ella prende un piti y la vuelvo a mirar. Y si me olvido, perdí la oportunidad, yeah. Fumant carmelos. El m'olvido aquest i la frase d'abans, crec que a lo millor tornar-vos a gravar, o a lo millor deixant aquesta veu i ficant uns reforços, us queda més clar el que voleu dir, sobretot més amb el tempo, saps? Ah, per cert, Macken, tio, si vols, vull dir, talla'm, ja saps que no callo, tio, vull dir... Ah, no, sí. Espera un moment, tio, que vull soltar-te... You ain't got nothing to be afraid of. Yeray Pinyol Pérez. El Yeray Pinyol Pérez té pinta que és el jove Iñaki d'aquí del chat, no? Tete? Let's get it. Sí, està aquí... Es el momento. El trabajo más difícil de mi vida. Con el tiempo mola, tio, molta penya exploteu els samples i és algo que jo tinc una mica està oblidat i mola un munt. Vaja, a mi sempre m'han molat els samples aquests. Rollo antiguo. Importante, interesante. Yo. Tranquila, mi amor. Seguiremos adelante. No siento el dolor. Veíamos como diamantes. Quin consell li podríem donar al Yeray? Jo crec que pujaria els aguts de la veu, una mica de reverb i separaria més les 2 pistes que suposo que ha gravat de veus. Sonen com 2 veus a la vegada, però tampoc molt iguals. Jo pujaria bastant una, li pujaria els aguts i una mica més de reverb. Senzillament jo crec que fent això milloraria. És per Audacity, hòstia. Jo vaig començar amb aquest programa, tio, que heavy. La Peon Gang també va començar amb Audacity i amb micro del xino. Hòstia puta, tio. Jo, com a opinió personal, Tete, intentaria fer-me una veu, rotllo... O en plan,
Na, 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 na. Na, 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 na. Saps? Alguna cosa que doni reforç, que sigui agradable, en plan, que acompanyi però que li doni un toc càlid. Ho noto com que sona una mica... Potser una mica massa filtrat, no sé com dir-ho, tio. Però bueno, és que amb l'Audacity, tio, és un món. Ja, és que amb l'Audacity és un puto món, tio. Seguiremos adelante, aunque ya no es como antes. Juntos éramos diamantes, una filósofa en la cama y aunque nunca fuimos nada, éramos mejores amantes. De fet, crec que ara quan sona millor, entre cometes, és quan ha entrat el col·lega, saps? El col·lega el que ha fet és gravar-se una veu en comptes de dues. Sempre has de deixar una veu predominant, encara que no t'agradi, encara que t'agradin les dues, sempre has de deixar una up i les altres baixar-les una mica de volum. En Biel ens pregunta si es grava millor amb autotune posat, per poder-lo controlar millor. Això va a gustos. Sí, a gustos. Jo no, jo em gravo ni m'escolto amb aquest tio, ja t'ho sabe. Ja, és veritat, sí. Hi ha un factor determinant aquí, que és si una persona afina o no. I no estic tirant bif a la persona que no afina ni res. Però si tu saps cantar el sol solet, vine'm a veure, és que afines. Jo conec amb molt poca gent que es gravi amb el tune activat, diguéssim, que sigui instantani. Bàsicament perquè aquesta paraula, aquest terme instantani, el tune mai és instantani. Res és instantani. És un ordinador. Està passant el cable i t'està tornant. I a mi, aquesta mil·lèsima de segon que triga en arribar-te al casc em rebenta. Per això fico que no escoltar-me directament. Però entenc que podeu tenir big brains, no com jo, saps? En plan, que pugueu assimilar això i anar amb la caixa. En comptes de seguir la vostra puta veu, anar amb la caixa. Sembla espoll, això. Pantalla completa, papi Nauf. Enguixat. La cabanya brot. Un petit incís, mola Uau, una granja i tot, ja m'està inspirant por. Sapigueu, tio, que els vídeos no cal treure un... Sí. Escrivint amb una sola mà, tot té conseqüències i és el que hi ha. A vegades rimo per rimar, però tinc la urgència d'escriure-ho per sanar. Valentine. Bé. Puc bambes. La cabanya production. Crec que és evident, no cal ser astronauta, inclús el noi que ens ha enviat això ho sap. Li falta mixing, bàsicament. Sí, mescla sobretot. Però m'encanta, tio, veure com la penya tira amb el que té i crec que si no has passat per aquest estadi t'has perdut alguna a la puta vida de lo que és ser cantant o músic o el que sigui. La millor que tens és Fuck Life i després Busquiman. M'agrada saber la teva opinió. Jo sempre dic un crec que abans d'aquest tipus de frases, però és guaixit. Anem aquí a la Anna Bosch. I plou I jo sé que una àrea més que surt amb la meitat se'n remou I com un riu que horitza amb el sol les passetes em marquen oblido no tinc un sol I et recordo a tu i aquells moments on parlàvem i fumàvem i follàvem fa molt temps And if I fucking embarrassed because I was nervous perquè tu només hi és so much I per molt que ho eviti jo vull veure I parlar del que ens ha passat I que em diguis que mai no has oblidat tot allò que desitjaves veure al meu costat And if I fucking embarrassed because I was nervous perquè tu només hi és so much I he intentat tot per fer-te fora però no marxes del meu cap Ets com la cançó trista que tant m'agrada Ets com aquella matinada tan difícil de trobar I ets com el cant dels ocells quan surt la lluna Ets tot allò que sempre voldria però no em deixarà la fortuna I plou Això mola. Vale, és això, jo crec que la trobo massa plena, aquesta cançó, amb masses coses. Crec que li vindrien bé unes quantes pauses. Jo en algun punt afegiria algun bombo, també. O sigui, estem amb lo de sempre. L'autotune em sona bé, la veu li baixaria una mica els mitjos i pujaria una mica els aguts, només és això. I realment jo ho sento bastant bé. Sí que és veritat que potser hi ha moltes coses en alguns punts, però
Hi ha algunes parts de la lletra, que jo sóc el Teuma i sé que no se m'entén a la majoria de temes i tal, però crec que hi ha algun tros de la lletra que no s'entén. A veure, m'ho deu deixar morent perquè jo he d'anar a reomplir, Necessito que reaccionis a això, són 3 segons, t'ho prometo, no cal que la comentis. M'estàs buscant un ban al Twitch, és una polla enorme, com el WhatsApp, o com va això, el pollo? No, és com em sento tota la Trupenai. Com em sento? A veure... Vale, és Word, això. Perquè veieu d'on venim. Anem a analitzar-ho, Ho sents, Maken? Sí. Vale. What? Et prometo que no, tio. És molt pitjor que una polla. Aquest sóc jo. Aquest d'aquí Mamà, que tu no em sento jo engutxant. Puta, tu ja saps t'animar-me davant. Puta, tu ja saps la peunguen que ens ho fan. Fer una fal·lació ara mateix. Llàstima de la distància i del toque de queda. Vale, va, seguim, que això s'ha anat una mica de mare. Ah, sí, que estàvem en Baon, tio. Carda-li play al risc i tal. Que deu estar aquí esperant, merci per recordar... Ja veus, tio, merci per recordar-m'ho. Ja veus com estic jo, amb el planeta activat. Com un buzón, puesto como un pantalón. Al final no et preocupis, tio, no estem al final. Jo no sé per què em sento por sempre amor. Running, crec que faig esport. Vaig a cort, gon retort. Jo gràcies que t'anirà millor. Music knock my door, I was dirt. Money, I want money board. Aquí ho entenc i no ho entenc ni jo. Quan he deixat el bord, sé que em tornes boig. Em molen un muntó aquests acabaments de frase així recolzats i cap amunt, tio. Trobo que ho peta bastant, Ai, perdó. Si tu dius que provo, comença a poc, crec que li dóna amor. Sona guai. Mama the basic, wish my mama a birthday. I know they be hungry, cause we cooking in the base. Want some riches and a beauty house inside of Santa Monica. Saying girl, my DJ's laying, sipping something tropical. No sé per què et piques, perquè et poses melancòlica. A mi m'ha flipat el tema, o sigui, sona superbé, la veritat. Crema Kids, anem amb Crema Kids, gotes... Són masses les coses que no podré oblidar, però que vull recordar, tots tenim un passat. Quan em diguis vine nena, et vinc a buscar, deixem-nos d'enganyar, vull estar al teu costat. En els dies grisos vull poder-te abraçar, agafar-te la mà, junts sabrem on anar. Em falta autotune, tio. Diu, massa cash de per mig. Un moment, m'està explotant el cervell, tio. El xat està massa blowing up. Diu, bueno, el que importa, massa pasta junta en un vídeo. Vale, Kim, o sigui, I feel you, però alhora l'altre dia vaig veure uns xavals que estaven en un camp de golf i t'ho juro, que potser hi havia la mateixa pasta en aquell clip i no hagués dit que hi ha pasta. Crec que és una mica el que volen aparentar, i jo ho respecto, potser volen aparentar que tenen un muntó de pasta. El que sí que us diré és... Per mi han quedat clares dues coses. El primer, rima molt amb verbs, i primera, crec que és la dos xurri, o sigui, és la mateixa xurri amb els dos xavals, no? Llavors, ho he vist una mica rarillo, el tema de la mateixa xurri, tirant-li a un i tirant-li a l'altre, que sou del mateix grup, saps? A no ser que ara la lletra vagi sobre un muntó de problemes, sobre, en plan, que els dos ens mola la mateixa, no li trobo massa el sentit a això, vale? Però bueno, squash it. Em falta autotune, tio. També ens trobem amb lo de sempre, que només han gravat una veu. Saps què vull dir? Sí. Tot i així, aquest tema 100% està més treballat, o sigui, és el més treballat dels que hem sentit avui. Sí. A nivell de, no, que està guai, de beat, de veu, està guai. O sigui, 100%, ja ho he dit al principi, o potser no... Puto xat, tio, m'hauré d'acostumar perquè... Ja. Estan endavant.
Vale, una... A veure, partint de que... m'hauríem de fer un porraco, Ja, tio, no cal que ho juris, tio. Crec que sí que m'hauria de relaxar d'una manera o d'altra, perquè si no acabarem com el Rosari, perquè això està actuant, el Maken no para de riure i vosaltres no pareu d'espamejar pel xat. Merci per tots, tio, està sent increïble. T'ho dic, sempre entro aquests directes pensant en plan, buah, ara toca fer feina, i m'ho acabo passant regalau. Sí, igual, tio, joder. No, si no vols marxar, m'has trencat el cor, no em vas saber estimar. Per tots els perdons que no van servir, per tots els malsons que vam destruir. Quantes gotes han de caure perquè vegis que t'estimo? O sigui, una naia, 3 nais. Això és una mica preocupant. Calla la boca, fas vergonya, em sonaria millor en balada de rock. El Pol ha fet un comentari interessant per mi. Fer videoclips a camps de golf està sobrevalorat en Dead's Effect. Per mi 100% així. Ara, tot i així... És que cabrons, tio. Bueno, tot i així, jo ho respecto, tio. En plan, entenc el que estan fent algo bastant popero per el meu... per lo que jo entenc. I estan apuntant a rotllo... panorama idíl·lic, saps? No em cansaré de repetir-ho, sóc el més pringat de tots, Lo que faig jo potser no val un duro. And what? Lo important és aprendre a fer això. Per mi. Va ser un abans i un després quan vaig dir, què? Saps i què? Vull fer això. No per això deixaré de ser un hater dels pijos, saps el que et vull dir? No sóc pijo, sóc un hater de pijos. És com si ets un fatxa i ets un hater de hippies. Jo sóc un hippie i sóc un hater de fatxes. Quin xat més agressiu, així m'agrada. Toma, pelea. No sé ni per què us llegeixo, cabrons. Vale, Lil Moisés. Uau, això és... Ja està. Em recorda a mi mateix, He robado un puto martillo del ave. Yo te lo explico, bro, que tú no sabes. Kinder Malo, Hay rave en la nave, esto es muy grave. Gracias, Renfe, que Dios te lo pague. Aquí estoy, con mi bro Jenis. Aquest tio és un amant del lèxic, Vull dir, ha soltat un parell de... O sigui, no sé què, com un jodido mirlo, que em sembla que és un ocell, i no sé quina altra... Shout out, en plan, shout out. Ni medio telediario, yo aquí sigo bien tranquilo, ya sabes lo que dicen. Cada mochuelo su olivo. Así que a dormir antes de que el buitre acabe contigo. En cuanto a la objeción... Vale, acabe contigo aquest és el contrari de l'altre delay, està totalment fora. Uah, tio, quin temazo, tio, és que sense paraules, vull dir... No. Tot. El tema mola molt, tio. Molt clean. Necessita mescla. Sé que potser he causat inconvenient a molts per estar un rato afc. He trigat una mica més de lo normal perquè he tingut un accident. Un accident que li pot servir molt a molta gent. Una pregunta que se'm passa sovint pel cap, quan preparo cubates o quan demano cubates, és per què es posa l'alcohol abans, després... O sigui, primer el gel, després l'alcohol i després la mescla. He anat a la cuina i hi havia el ron i no hi havia el gel, hi havia la Coca-Cola disponible. Llavors, què he fet? Agafo, tiro el ron, tiro la Coca-Cola, me'n vaig al congelador i vaig a buscar un gel. Què passa quan tiro el primer gel al cubata? Tiro el primer gel al cubata i sembla la puta merda de volcà, de bicarbonat i no sé què que fèiem al cole. Toca passar la llengua pel terra. Uah, com s'ha passat? Com s'ha passat? Què vol dir fosses, tio? I diu, hi ha més gent aquí que un concert de la Peun. What? Estan tots apressats, jo tot apalancat, tot estressat, si jo tinc un verliat. Tu ets un veiterat, jo pujo en el terrat i tu no t'has enterat, Primer de tot, no podem opinar sobre això perquè estan popping off. En plan, això és un nou puto mercat, tio. Buah, tio, estan fent-los un bif al Crema Kids que no trobo ni mig normal. Ja. Tio, respect, joder. I es torna en monra, tio. Entenc que el clip era de pijos i a mi, o sigui, jo ho he dit, no m'agraden els pijos, però en plan, realment hi ha tants haters de pijos? Em trobava a falta el saps? Vull dir, al final el Ja fa rato que ho davant, Va on? Aqua di Joia, però això què és, en el YouTube? No sé. Està aquí. Aviam, Cardi.
Acqua di gioia. És l'aigüeta. Em va dir que era un samat, que ara ja s'ha manat, en busca del feix i veure com creix. Vull els diners a la pocket. No sóc advocat, però vaig de cap com un rocket. You wanna know what? Venim a fer la grossa, fins que no capiga la bossa. Així és com es fan les coses, em gelen el coll i les joies. Així és com es fan les coses, em gelen el coll i les joies. Així és com es fan, així és com es fan. Abans que res, shout out, en plan, això és actitud, Sí, sí. Ja ho he dit. I molt bona actitud, trobo. El protagonista del clip et fa que el miris en ell i l'actitud és 100% correcta. Ei, així és com es fan. Acqua di gioia, acqua di gioia. Aquí podem tune al màxim. Autotune, sí. Totalment. Di gioia, acqua di gioia, acqua di gioia. Di gioia. Para meva tinc una nevera per al gel. Quan la obro a mullera si no em quedo sec. Crec que no és res. Brillo com una estrella, ni un planet. Si viatjo busques metro, tinc un private jet, crec que és duradet. I brilla poquet, perquè és duradet. I vaig amb el suec, i no faig el suec. I clau l'escray, i brilla poquet, perquè és duradet. I vaig amb el suec, i no faig el suec. I clau l'escray. Sí, el clau. Vaig amb el suec, però no faig el suec. Acqua di gioia, acqua di gioia. És la millor aigua, és la millor colònia. Acqua di gioia, acqua di gioia. Di gioia. Uah, quin tune. Ella volia que tasti la vida, per això no podia parar. Imaginant, tio. Tot el dia a la piscina com a disciplina o sentat al sofà, al costat l'estufa, degustant un bon vi blanc. I ja no em saluden, l'enveja els està matant. Ella volia que tasti la vida, per això no podia parar. Tot el dia a la piscina com a disciplina o sentat al sofà, al costat l'estufa. Molt paper, Noel. L'actitud del que canta, tio, no sé qui és, però ja sap. En sèrio. Acqua di gioia, acqua di gioia. Di gioia, acqua di gioia, acqua di gioia. I t'ho dic, em fa pensar molt en temps no Covid, aquest tema. Totalment, tio. Es nota tant l'ambient relaxat, Sí, tio. Estem fent aquí, sí. no estem fent res il·legal, estem passant-nos-ho bé, tio. Totalment, tio. Sí. Ok. Digueu el que vulgueu, a mi m'ha agradat, tio. I només això, per mi, el Acqua di Gioia li falta tune i segones. En plan, s'hauria d'explotar més. L'estribillo aquest és bo, el concepte és bo, l'actitud és bona, el clip me'n mola un muntó, saps? És molt squashit. És el meu germà petit, diu. Buah, pues, cuidado amb el teu germà petit, Que no et passi com amb mi, que t'avança per la dreta. Acqua di gioia. Ho dic, S'enganxa, tio, shout out. Sí, s'enganxa 100%, tio. Imagina't si estigués amb tune, tio. Ja, no. Shout Heu de fer una versió, tio, del 2020 o 2021, tio.